desembre congelat, confús es retira. Abril de flors coronat, tot el món et mira. Quan en un jardí d'amor nix una divina flor d'una d'una rosa bella, fecunda i poncella. El primer pare causar la nit tenebrosa que a tot el món ofusca la vista penosa. Més en una mitjanit surt el sol que n'és eixit d'una d'una bella aurora que el cel enamora. Amb contentament i amor celebrem el dia, puix que l'Oedipi, Senyor, neix amb alegria. Si no tenim cap tresor, oferim-li nostre cor, tota la finesa de nostra fermesa.